serás aquella que vas a voler ser, serás la tres voltes rebel, serás un puny alçada al vent, i tu sols tu faràs vibrar cinc continents. Quan vaig vindre a València vaig treballar en un col·legi de monges i aleshores no hi havia conveni encara. I s'agruparen tots els ensenyants que estaven en acadèmies i totes aquestes coses, persones. A mi em va tocar la zona d'Oriols, Oriol. I ahir hi havia pues, uns companys bueno, que m'afiliaren en si del PC clandestino. José María Sánchez Sancho i Luis García Trapiello, Flora Sanz i altra gent. Anàvem els dissabtes de vesprada a un pis i els començàvem a llegir pues, el manifiesto comunista i totes aquestes coses, ara com si fos el catecismo de la izquierda. Però ens va servir per algo, per saber qui era Marx. I arrel d'això, pues, van triar secretària general de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres d'aquí. Vaig estar durant tres mandatos. El primer congrés d'ensenyament el fèrem en... per ahir estava el manicomio, Bétera. Va vindre Javier Doz, que era ja el secretari general de Madrid, i farem un gran boato. Vull donar les gràcies sempre a Manolo Valdés, perquè sempre que m'ha presentat de secretària general ella ha fet gratuïtament les menines i les hem repartit per tots els centres, que mai en la vida els ha vist despegar en els centres perquè els mestres se'ls emportaven a casa. I després vaig estar satisfeta de fer aquesta tasca. Jo ja militava en el PC, en la en part de la gent d'esta que vos he nomenat abans, i després vaig passar, quan el PC va muntar Izquierda Unida, pues estava en el Consell Polític Federal d'Esquerra Unida, que s'anaven pues, els caps de setmana en cotxe, Albert Taverner, Maruja, tots estos allí, dormíem on podíem i on tornàvem. Sempre acompanyat la política i l'escola. D'alliberada sols vaig estar els tres anys aquells que van ser més que alliberada perquè per la nit encara anàvem a fer proselitisme per aquestes coses, per aquests pobles. I això és la qüestió sindical. La qüestió política, doncs en el Partit Comunista també vaig a dependre molt. I després, doncs quan allò es va transformar en Esquerra Unida i després en Nova Izquierda. La vida laboral ja l'ha contat. Me vaig jubilar als 60 anys perquè com havia negociat en Rubalcaba la LOCSE, pues era el que tenia tants anys treballats i cotitzats, se podia jubilar als 60. Jo vaig entrar en aquest cupó. Va ser estupendo perquè en aquest moment van decidir els quatre germans cuidar una setmana cadascú a ma mare. I me n'anava una setmana allí, la vam disfrutar
i totes aquestes coses. Fa poc que se n'ha anat, per això vindrà pena. L'executiva del País Valencià es va muntar en el 81, no hi havia, havia secretariat, no hi havia secretaria general, i en el 82 vaig entrar de secretaria general. Se ho repartirem i va tocar a mi. Segurament perquè era dona i els altres homes no volien agarrar-ho. Després em va substituir Manolo Picó, i després a Manolo Picó l'ha substituït Miguel Ángel, i ara l'ha substituït una xica de Castelló que li diuen Txelo. I això és el que jo sé. Participar és que el nostre sindicat ara no crida per res. Tenen més lliberats i participen la mesura que puc. Quan hi ha concentracions, manifestacions, si m'entere, perquè també la comunicació és prou dolenta. Però bé, mira, de hecho, llegó a ser la ejecutiva más mujeres que hombres, porque de Alicante venían mujeres, de Alcoy. Hay una foto que apareció el otro día por ahí, Manolo Picó es un amigo nostálgico que hacía muchísimas fotos y el otro día la colgó en el grupo de jubiletas de comisiones. Y entonces la única mujer que está negociando con todo el aparato de la conselleria soy yo. Él está allí de asesor, o porque también yo le decía a mí acompáñame siempre porque si no, no voy con esos cernícaros. Y es muy bonita, está el de Lampe, está... La verdad es que nosotros teníamos el poderío y en Cipriano Ciscar le doblegamos para un convenio que queríamos firmar con él en la pública y estuvo muy bien. En la meva vida jo trobo que tot va unit. A mi el Partit Comunista me va ensenyar molt. Quan anàvem a Madrid, Cristina Almeida, la Carmena, que me n'anava a dormir a casa d'elles. Quan anàvem a comissions també me n'recordo de totes les secretàries de la dona que tenien un poderío hasta allà. I això, a banda que ja t'he dit que ma mare mos va educar en poderío, recordo una anèdota que quan els xicots mos furgaven jo es pegava una bofetà en el poble. I perquè això m'ho va dir, sempre. Doncs jo què sé, van creant-te un taranà. I aquest taranà es queda fins que te'n vas, perquè ja el tenia, vosaltres que la vau conèixer, el tenia. Bé, ara aquest moviment també és cada una... Estoy en Mujeres Progresistas, que la presidenta sabeu que és Amàlia Alba, como este año está todo muerto, no han hecho los premios, me dieron el premio de Mujeres Progresistas, no sé qué año, no me acuerdo, hace mucho, y mi madre vino allí con todos los nietos, la nuera, el hijo, todo. Y pues es que me da un poco de vergüenza hablar de mí. Me fui a un congreso internacional de mujeres, no recuerdo el año, pero, y a China. Ah, 95. Sí, aquello fue una pasada. Allí estábamos mujeres de España, fuimos en un avión 3.000. Me lo coticé yo porque vendí un piso que tenía por allá en la ciudad jardín. Y el dinero que me pagó por adelantado una que me lo compró, pues me fui a China. Digo, ¿qué hago con estos 3.000 euros? Y luego me lo iba pagando poco a poco. Y me fui y lo pasamos pipa. Cuando acabó el congreso, Cristina Almeida, José Luis, que estaba entonces en esos momentos, y nos pagamos un viaje a toda China. Intentamos hacerlo en una asamblea de mujeres y lo contamos. De Valencia, creo, no sé cuántas vinieron. Sí, la de la Torre, ¿cómo se llama esta? 3 o 4, que también iban por casa de la dona. Hicimos una asamblea y lo contamos más o menos la visión de cada una. Me lo recordaba esta semana pasada una amiga, que para nosotros es nuestra hermana mayor, Ana Martí, que en esa asamblea pues aplaudían a rabiar allá en la escuela, en la antigua Económicas, allí. En la privada era espectacular, porque de tener lo que diríamos 3.000 pesetas pasamos nos encerramos en una iglesia de San Marcelino, estuvimos allí 3 o 4 días,
meábamos donde podíamos, yo qué sé, animales, dice el que feien de jóvenes. Y de 3.000 pesetas subimos a lo que serían 6.000. Que las monjas decían, yo os la pago, pero romper la huelga. Y yo le decía, no, que eso se llama esquirol. Pero bueno, ellas también se han portado muy bien. Se fueron a cooperar a Chile, cuando la historia de Pinochet, y ahora están en el colegio, eso que os decía antes, tan bonito, vienen ahí para morirse. Me han mandado un recado que vaya a verlas, pero me da un poco de no sé qué verlas. Sí que hablé por teléfono con la directora y me dijo, ay, sí que me gustaría verte. Un día de estos me acompañáis y vamos. Está al lado de la horchatería Daniel. La Secretaria de la Dona va ser posar el sindicat en la societat, perquè la societat no estava feta sols per homes, sinó que, i a més, en alguns sectors, com ja sabeu, les que esteu així, que heu treballat en tèxtil, en ensenyament i tal, la majoria érem dones. I doncs, ja allò del sindicato CCO, sindicato treballador, s'afegia sindicato treballador i treballadora. Pues tenia que haver afegit, però com és logotip, pues no dona pa tant. I això, jo trobo que una cosa molt, molt loable. Tinc que dir-vos que de les coses que més orgullosa he estat ha sigut d'haver estat en comissions. I de fet, ja us he dit que estic cotitzant els afiliats, als jubilats, encara que no ho gaste, perquè abans anava a fer la declaració d'Hisenda i ara vaig allà al marítim i te la fan així de xum-xum, te la treuen feta. La Secretaria General jo la vaig ostentar gràcies a un col·lectiu d'amigues i grup d'amics també, que a mi me posaren segurament perquè era la més desquefera, però era molt col·lectiva, molt col·lectiva. Anàvem a negociar, pues, sempre portàvem o una dona, o dos homes, o tal. I ahir se va visibilitzar perquè el sindicat més modern que diuen que era autònomo, pues, els que manaven eren els homes. I repeteix, pues, és una etapa de la meva vida que mai renunciaré. El meu treball sindical ja ha dit, repeteix, que va passar d'anar en la Vespino a un localet que tenia en paral·lel a la Renfe, des que allí estava Guillermo Gil, un catedràtic, i després passarem a Vila Barberà, i el dia que jo passava per la plaça, jo venia a la Vespino de les Monges, passava per Vila Barberà, ai, per d'Àvila, i em comprava el diari. I em pregunta d'Àvila, diu, on vas? Dic, al local de comissions. Diu, al local de comissions hi ha hagut un cop d'estat. I me vaig anar corregint allí, vaig obrir la seu, tots els fitxers els vaig clavar en una bolsa i en la Vespino me vaig anar a casa Maica. Obrirem un matalaf i allí van guardar els fitxers, no volien que caiguera ningú. No? I aleshores, quan ja eixia de casa de Maica, que vivia per allà a Torrefiel, els tanques ja venien per ahir. Jo anava a Vespinet, jo vivia en Prima d'Orreig, en una caseta xicoteta, i anava a paral·lel als tanques. I vaig pujar immediatament enfront de ma casa, vivien Paco i Caliste, uns amics meus de Xàtiva, i se vingueren a casa perquè teníem telèfon. També estava el meu cosí, el seu pare havia estat en la presó no sé quants anys i mon tio no parava de cridar-lo, ara està, on està? El meu cosí és molt bonic, però és molt despistat. Se'n va anar al cine i se es va quedar a veure la pel·lícula. O sigui, anècdotes d'eixes que ara mos riguem. Però aquelles nits... Pues la preparació del 14 de desembre va estar molt bé perquè vas començar des de la base. També mos va ajudar moltíssim, no sé si ho recordareu, el telediari de la nit antes. Que va eixir un periodista i va dir, mañana huelga general, la primera huelga general en Espanya. I això, els que estaven un poc retreguts, van eixir. Les manifestacions, no cal que vos les recordi. Les empreses, algunes, els empresaris de port, encara que fora de port, recordeu que no obriren. I això, pues, de cara a la imatge d'Espanya en Europa, ja érem europeus. Perquè per Alemanya ja havien hagut mogudes, també ells van tindre abans la democràcia i coses d'estes, no?
lo polític, lo sindical i lo feminista jo sempre ho he portat bellugat, unit. I aleshores eixa pujar al tren, eixa va ser apoteòsic, ho passarem pipa i pues, quan tornàvem ja ni te digo la satisfacció d'aquella moguda. Reivindicar les cotes era important, però que apareixen els estatuts és més important encara, perquè nosaltres hem anat i els estatuts es queden ahí. I jo trobo que va ser també posar Comissions Obreres en la societat moderna, que la dona no només tenia que estar en la cuina, sinó també en els òrgans de direcció i en les cotes. Bueno, pues el tren de la llibertat, com no, acudirem trens de tota Espanya i allò era prendre les carrers de Madrid una passada. Jo tinc les imatges en la retina, però el que no vaig fer és fotos en aquella època, perquè amb la meva càmera Nikon pesava una animala. Ara me n'ha comprat una xicoteta que es diu Canon, que té el mateix zoom, però també era per fer un reportatge. També me van a mi favorir molt en la meva ideologia i la meva seguretat Cristina Almeida i Carmena Carmena. Vull reivindicar-les perquè han sigut dos dones que quan jo anava a comissions m'acollien molt, ja sabeu que entonces anàvem a unes pensions cutres, fins que Cristina va dir tu te vienes a la castellana a una habitació de mi casa. Però després ella també al principi, quan venia per ací, com el nostre partit no tenia diners per pagar-li pensions, jo me n'emportava la meua, que està aquí molt prop. I ara les veig de tant en tant. Quan vaig a Madrid queden elles i Cristina pues, té un xalet en Ibiza, allà dalt de lo més. I un any que vam anar unes amics a fer l'aniversari d'una amiga, la vaig cridar i vaig pujar i bueno, tan contentes allí dalt.